Per poder recuperar-se, el sistema de salut ha de ser resilient. Està a punt per felicitats i adversitats, i els seus professionals també. Les infermeres estem preparades per anticipar-nos a les noves necessitats que generen a la societat del segle XXI. Ens adaptem a les cures que se'n deriven, som flexibles als canvis i aprenem de les nostres experiències per millorar l'atenció al pacient i a la família.